La plaça de la Creu s'ha quedat petita per escoltar el concert de l'orquestra de l'Escola de Música Julià Canals. L'acte és un clàssic del calendari molinenc de finals de primavera. Amb aquesta activitat, l'escola ubicada en una casa modernista del carrer Major vol mostrar a la gent la seva feina educativa. Sumen més de 250 alumnes i un creixement de matrícules del 35% en només 10 anys. En aquests moments, el nombre d'alumnes de l'escola és de 278, i de fet en els últims 10 anys hem experimentat una crescuda del 35%, perquè d'una banda hem doblat les línies dels grups d'iniciació, hem avançat l'entrada a l'escola als nens i nenes de P4 i a més tots aquests nens doncs, cada vegada pugen més de nivell i també se'ns estan doblant les línies en els cursos més alts. Una de les persones que sempre escolta amb atenció la música al carrer és en Francesc Permanyer. Haurà pogut comprovar que l'orquestra sempre creix en nombre de músics i qualitat. Sí, l'orquestra cada vegada té més nens apuntats. En aquest moment en tenim 27. Si comptem els percussionistes ja passem de 30. I la veritat és que estem molt contents del nivell que està assolint. És un bon moment tant pel nombre d'alumnes i també doncs, per això, per la qualitat de l'ensenyament, que bueno, nosaltres treballem d'acord amb la Regidoria d'Educació i cada any procurem introduir millores i que això vagi en augment. Música al carrer, un bon moment per gaudir dels músics de la nostra escola municipal.